tothom de nou. Doncs bé, ara us passem uns quants vídeos amb les principals tendències a nivell de color, de patrons, d'estampats per aquesta primavera-estiu 2020-2021. A part d'això, jo el que us volia dir a totes i sobretot que per aquesta primavera-estiu fiquem molt color, molta alegria, molta vitalitat per afrontar aquests últims trams d'aquesta pandèmia que ens toca viure, però que afrontarem amb molta força. Dir-vos que des d'aquí a Lola Outlet hem triat unes col·leccions amb molta alegria i amb molta força perquè creiem que la vida s'ha de viure al màxim. I res, us esperem aquí amb moltes ganes i com sempre en donar-vos tot el servei que podem més. Sobretot, moltes gràcies per seguir al nostre costat sempre.